Doncs la veritat que estem molt contents d'aquesta primera edició de l'Oncotriatló aquí a Llançà, on hi ha hagut les tres modalitats esportives, el kayak, el running i el swim, amb una finalitat, que és aconseguir recaptar diners per la Fundació Oncolliga a Girona i ajudar tots els malalts de càncer i entorn familiar que ho necessiti. En el que s'ha recaptat més de 3.700 euros amb aquesta jornada, que és paral·lela a l'Oncotriatló.